més cal veure que, per exemple, s'ha acabat, va amenaçar el degà de la UB per intentar forçar a esborrar pintades en favor de l'amnistia dels presos i de presos que en aquell moment, en el tema de la sentència del 2019, hi havia joves que eren companys vostres de classe. I això és el trist. Jo ho lamento molt. Doncs, en fi, vosaltres no sé si acceptareu que teniu en les vostres files o simpatitzants a feixistes. Cita un a un, els feixistes que tenim, perquè això si no ho hauràs de demostrar a altres llocs en una televisió. Simpatitzants o gent que va als vostres actes que són feixistes. Un acte com el que ens has enviat, no? Exacte. El veiem. Doncs és això. Era un acte organitzat per vosaltres i el Partit Popular, em sembla. No. Però què demostra aquest vídeo? Home, hi ha clarament una amistat o una simpatia dels que són els neonazis o els feixistes amb la vostra organització. La diversitat ideològica no la porteu molt bé. Com? Perquè estàs dient criminals i delinqüents a gent que només és culpable de manifestar-se al carrer. Suposo que no saps ni el que vol dir criminals, perquè jo criminals no he dit a ningú. No té la idea d'això, eh? Perquè estàs dient unes coses, unes barbaritats, acusant de criminals a joves companys de classe. Ja t'he dit que potser els problemes eren d'un altre àmbit. Em sembla una vergonya. Sembla que és l'auditiu. És increïble. A mi em sorprèn l'ús que es fa dels insults xenòfobs i racistes. Quan per exemple, els boicots que heu fet en les vagues, també torno al tema de la sentència, a la Facultat d'Economia el que vau fer és violència. Violència per intentar entrar de males maneres. De males maneres. Hi ha un vídeo que vaig penjar i si voleu us ho passo. Les vagues estudiantils no tenen regulació legal com les vagues dels treballadors. I a sobre estàs dient que són criminals els joves empresonats.